De trànsit. Rebut. Vale, veig dos vehicles. Veig una víctima per allà venir per aquí. Rebut. Vale. No veig vessament, vehicle inestable. No veig víctimes a l'interior. Si tens temps de perdre, sí. Vehicle de benzina, descarto i gas. Rebut. És maletero. A veure, Edgar, risc elèctric. Vale, rebut. No veig ningú als baixos. Una víctima, aparentment físic 2. Aparentment tenim dues víctimes, vale? No sé si és físic 2, inconscient la de dintre. Vale, sobretot no va lluny. Maria, Vale? és zona segura, ens podem apropar. Vale, perfecte. Veig dues víctimes, estan totes aquí, a darrere no hi ha ningú. Vale, tenim víctima inconscient, vale? Possibles Inconscient? patologies greus, impacte d'energia. Funció visual a la víctima o no? Et quedes aquí mirant-la o És no? inconscient? Inconscient. Vale, vés a buscar una escolta. Vale, no et moguis, sobretot si pots escoltar-me, no et moguis. Vale, control cervical. Marc, si has de... tens accés? A veure, estabilització d'emergència, cotxe vermell! Rebut. 3, Estic posicionat. 2, 1, ja! De seguida, vale? Vale, entro, Zero objectes, fantàstic, molt bé. Estem amb tu i has treballat, vale? Et traurem de seguida. Vale? Aguanteu? De seguida estarem Toni, amb tu, vale? faré els dos punts aquí De forma... i faré les dues rodes longitudinal aquí. Vale? Aguanteu? L'esquena i lo d'aquí. Gràcies. Aquesta tindrà problemes, igual tarda, Vale. igual l'abandoni no ho faig, Vale. Vale? Extremitat inferior dreta. Marc, Molt bé, de seguida. vale, continua l'estabilització primària. Comanament. Vale, Maria, Víctima inconscient, vale? víctima inconscient. Inconscient, possibles patologies greus, impacte d'alta energia, Sí. vale? Físic 2 confirmat, vale? Extremitat dreta inferior, vale? Vale. Possible fractura, vale? Escolta, Maria, Sí. el Marc ha entrat a dins Vale. i ja té cement cervical. Vale, David, vine. Vols fer un canvi i vas a dins. Vale, perfecte. Vale, David. Vale, cuidado amb aquesta primària, eh? Perfecte, molt bé. Marc, Marc, Digue'm. atenció que tens airbags, eh? No tens... Vale, airbags de cortina no en tens... consciència, comandament. Vale, un moment. Freno de mà, claus... No puc treure les claus, el freno de mà està ficat. Has recuperat consciència? Sí. Vale, tinc claus. Fractures, vale, a nivell circulatori. Recupera consciència. Vale, perfecte. Tenim polsos, alineem. Toma. Cuidado, no corráis, tenemos tiempo, no corráis. Vale. Perfecte, molt bé. Abdomen. No tiene airbags. Molt bé, fantàstic. David, et quedes. Vale? Molt bé. Hola. Comandament, primari del cotxe A, anem al cotxe B. Maria, tens primària, pots entrar. Vale, perfecte. Sí. Hola, Àngela. Vale, perfecte. Farem secundària ja, del tirón. Com ho vols fer? Posarem... Puntal? Sí. Digues, Toni. Cinquena feta. Vale. Vale, Toni, quan surtis, feu secundària ja. Vale. Amb un puntal i empaquetat. Vale, rebut. Prepara el puntalet. Sí. Vol cap a dintre, vale, Ivan? Vale, Maria. Aquella continua inconscient. Vols que t'ajudi? Sí. Posa el peu. A poc a poc. Poso aigües, Ok. Vale, estan fent secundària ja, Vale, ok. Vale, cotxe gasoil, descarto y gas. David, ¿cómo va? Vale, la víctima continúa inconsciente. Inconsciente. Vale. Está bien atrapada, ¿eh? Ok. Possible fractura, doncs com ara, molt bé. Vale, suave. Si no, busquem un altre jutjat. A veure, últim intent. No, entra. No?
Anem a roda, si vol. O si no, Cuidado, cuidado, cuidado. pot obrir-se aquesta porta? Ja si pot obrir. Ara, entra, entra. Sí? Molt bé, molt bé, molt bé. Vale, vaig a preparar l'empaquetament. Empaqueteu, correcte. Hola, hola. ¿Eh? Sí, correcte. Ara dic. Vale, vale. Vaig a buscar. Empaqueteu m'interessa per no hipotecar aquesta, només en darrere possible. Podem hipotecar això? La sortida per darrere? Sí, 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 per gastar la roda. Sí, sí. Vaig, em enganxo aquí, amb això, Ja està, el pas, si no canvies d'estable, vale? Ara torno. Vale, Vale. roda. Podeu venir aquí, també. Moran. Vale. Vale, airbag tapat, vale? Control d'airbags fets. Vale? Últim estable. Estic aquí. Últim estable, vale? Atrapament físic 2 confirmat, extremitat... Dos també. Sí, confirmat, extremitat inferior esquerra, peu. Esquerra, vale, el peu, Vale, sí. peu esquerra, tallar, vale? Vale. Possible fractura a costelles, vale? Vale. A part d'això, li costa respirar arrel de l'impacte, però no té res més, vale? Víctima inconscient, no té dificultats respiratòries, no hi ha hemorràgies. Síndrome compartimental, cama dreta. Víctima Vale. prioritària? Aquesta. Vale. Doncs comencem a treballar aquesta, Aixecarem el cotxe. Vale. Decidido. Vale, David, anem a collaret. Vale, posem collaret, després posarem plàstic, ok? Vale. Aquí com a element. Oxigen, No, no molestarà. per darrere, vale, una mica de tracció i ja està. Aguanta la pensió. Sí, sí, aguanto tant. Perfecte. Vale. Funciones. Molt bé. Valorem a nivell respiratori. Respiració espontània i efectiva. No hi ha símptomes de dificultat respiratòria. Vale, ara valorem la consciència. Molt bé. Vale. Veuràs que Molt bé. La respiració és profunda, no hi ha sorolls. La freqüència respiratòria és bona. Marc, Mandament. digue'm. Pot ser que tingui també fractura de pelvis. Descartem. Fractura de pelvis? No sé si t'ha comentat, possible físic... Sí, físic 2, cama esquerra, braç esquerre trencat Circulatori, no hi ha hemorràgies. i pelvis, Vale. Pot ser. Alineem una mica aquesta cama, no hi ha fractura. Vale, circulatori, no hi ha Recte, hemorràgies. extremitats, esquerra i de la cama. Repòs central. Sí. Repòs central, bilateral. Vale, sentiràs els sorolls que estan posant cunyes a dalt, Marc? Correcte. Molt bé. Ho retirarem per nou. Molt bé. Ara el punt capilar bilateral. Vale, veniu cap aquí, tècnics! Abdomen distès, a nivell circulatori. Vale, bueno, ha sigut laboriosa, Vale. Muscular. Escolteu, veieu que tenim dues víctimes, d'acord? Víctima prioritària aquesta. Elevarem el cotxe i traurem cama, és víctima inconscient, d'acord? Haurem de... L'altra víctima és un físic 2 a cama esquerra, també, i és possible que tingui braç esquerre i pelvis, veieu? Ok? Per tant, separeu aquí i pugem. Farem un, vull que l'altre estigui controlant el puntal quan aixequem aquest cotxe, perquè és possible que comportem un moviment allà. Vale. Vale? Una cosa, d'aquesta Vale. primària falta un taco, no s'ha pogut posar, que ho sàpiga. Vale, entrem amb el separador per aquí, el taco cap allà. Haurem d'inhabilitar suspensió, Comenceu amb la suspensió. Vale. Vale? Va, suspensió, màquina i aixequem. Europeas. Y no tenemos que limitarse dentro de auriculares. Empezamos la maniobra, Perfecte. Fem abut. No hi ha deformitats, no hi ha fractures. Vale, seguim. Perdó, és aquest, Vale, a nivell de cadera. Marc, Estic molt còmode, digue'm. anirem primer a per la víctima de fora, vale? Vale, molt bé. Vale, Àngels? No, Àngela, sí. Àngela. Vale, prepara't perquè... Pregunta-li si la coneix o alguna cosa. No, de moment no recorda absolutament res. Jo crec que no. Digue'm, Ivan. ja. Vale, víctima estable, vale? Sí? Continua inconscient. L'extracció, sembla que podrem extreure, jo crec que podrem arribar a extreure Nosaltres per aquí. treballarem aquí darrere, o sigui que aixequem i sortim. Vols que arrosseguem millor, que treure la cama primer? Quan veiem... Ho veiem, vale. Perfecte. David,
Cuidado aquest volant, que és possible que giri. Vale, doncs tingueu... Marc, com ho tenim aquí? Us demano un plus, una marxa més. David, ves pensando ya cómo ponerte para salir. Vale. Ellos trabajarán ahí. Mi pregunta es, ¿la pierna si la saco hacia el lado? La pierna a ver cuánto podemos elevar y si salimos para el lado o... ¿No molestará esa falca? Esa falca es que si le vamos más para allá no tendrá espacio para el separador. Vale. ¿Iván, zona de Inas? Zona de Inas aquí, perdoneu. Hòstia. Toni, treballarem més bé aquí. Vale. Sí, sí. Perquè si no els cables ens embrutaran molt tots. Vale, vale. Vale, ara us A veure, un moment. Ivan, com ho tenim? Estem ja a punt? Ens falten 30 segons, no entres. No, aneu fins a Figueres? Vale, d'acord. Vale. Maria, el David pot donar suport a la maniobra? 3. 1, 2, 3, meu. Vale. Guantes y ayudas. Vaig a buscar faltes. A la que sortim, en recordes controlar el pols distal del membre. David, mira. ¿Vienes aquí? Vale. ¿Ves el puntal? Controla cuando este coche suba, que esto si hay que aflojarlo y darle un toquecito. ¿Vale? Te avisaré. Vale. Molt bé, vinga. Ara sortim, vale? De seguida, mantenim la velocitat. Muy bien, muy bien. Marxem. Enseguem ella? Vosotros dos os encargáis, el David estará detrás, ¿oído? Sabut. Vale, com ho tenim? Arrancamos máquinas. Ivan, Bien. pots confirmar si la víctima era d'aquest cotxe, anava amb ella o era de l'altre cotxe? No recordar res. Vale, la sortida sempre. Vale, David, un moment. Maria, a punt. David, a punt. Marc! Aviseu al Marc que anem a començar la maniobra. Vale, arriba. Suave. Más. Un moment, stop. Sale. Vale, és suficient. Restablitzem, vale? Vinga. Vale, pareu motors, desconnecteu mànega. Bellugarem la cama amb tracció cap a la teva, Porta la cap a la cama esquerra, val? Fes tracció ja. Si vols ara venim, Perfecte, traccionem, Vale. belluga cap a l'esquerra. Aquí, ojo, Aquelles falques, si les podéis Vale, tirar... perfecte, ja està, manté la tracció. Hauríem d'alinear, Vale. Vale, equip tècnic, guants de làtex. Vale, senyor. Vale, mantén. Vale, Comandament a sanitari. Toni, reglata fins a... Rebot. Vale. On em poso? Hombros. Vale. Jo. Marca la referència, marca el piter. Línia blanca. Vigileu, Toni. Vale, més cap endavant, tira més cap endavant, Toni. Maria? Sí. Vale, escolteu, a la de 3 arrosseguem i aixequem i fiquem la fusta. Vale, estem? Sí. Vale, 1, 2 i 3, amunt. Vale, cap a mi. Veniu cap a mi. Ja, 1, 2, 3, avall. Vale, manteniu traccions, braços. Està dintre? Tinc equip d'aire. Vale, oxigen, cintes. Meva? Vale, tanqueu. Baix posades, Maria. Vale, Vale, punt. a la 3. Sí. Sí? 1, 2 i 3, cap a mi. Veniu. Sona allà, a la cantonada. Cantonada aquí del camp, vale. Vale, som-hi, a la de 3. 1, 2, 3, avall. Vale, perfecte. Manté la tracció? Vale, deixa anar. David, fins que no t'ho digui, manté la tracció. Vale, Ja tècnics, està. Vale, ja recuperem material, recuperem eina Mira'm el pols. Recuperem eina i refalquem. i refalquem. Vale, té pols d'estar. Vale. Vale, última incursió. Cuidado que plàstic. Vamos a recuperar herramienta y refalcarem. Vale, Marc,
Marc, venim cap a tu, Àngels, et toca. Vale? Continua igual, pelvis, braç esquerre, físic 2. Puta càmera, no Ficava guapo. Sí, perdó, físic 2, no és braç esquerre, Vale, seients no reclinen, no? estan col·lapsats per sostre. Vale, estan col·lapsats. Ok. Muntants bé, sostre i muntants bé. Vale. Però el teu, on està ella, també està col·lapsat? Correcte. Vale. Doncs us col·lapsarem, eh? Tú empiezas a recalcar el B. Tenim una plana aquí, Quan vulgueu baixem, Malament? Sí, Marc, baixem el cotxe. David, ¿qué falta? A veure, Marià, mira, escolta'm, primer col·lapsarem el muntant, el podeu baixar i el plan B serà sortir per allà. Bé, muntant descol·lapsat, sostre descol·lapsat. El plan B serà que només baixant el seient sortirà per allà, per darrere. Hem de descol·lapsar sostre, aleshores, no? Vale. No, què dius? No, el muntant s'ha descol·lapsat. El muntant aquell, vale. Vale? Ja baixarà. Sí. Plan B. Vale, I el plana, ja que té pelvis i tot, farem un sostre. Vale, cap a la dreta. Vale? Ok. Cap allà? Vale. Sí? Vinga. Comandament, estem a punt. Vale, veniu cap aquí, tots tres. David? Sí. Confirma amb pelvis trencada. Confirmo, Iván. Vale, nois. Ei, ¿veis dónde la tenemos, no? Es diu Àngels y está en el asiento del conductor. Es posible que sea un físico 2 de la pierna izquierda entre los pedales. Por lo tanto necesitamos espacio. Lo que vamos a hacer va a ser descolapsar el montante de donde está el mar para poder bajar el asiento. Y si tenemos un plan B para salir por ahí, aunque aquella slinga pasa, por ahí nos da. Y el plana será un desmonte parcial de todo el techo hacia el coche blanco. ¿De acuerdo? O sea que estos 4 montantes que hay aquí hay que gestionarlos. Haremos una raya en el vidrio, no lo arrancaremos. ¿Vale? Raya por abajo y ¡pum! Vale. ¿De acuerdo? El guiño que sacar el cristal con raya por abajo y para arriba hacer el guiño ahí, con la sierra también. No, abajo una raya. Raya, sí, però perquè guinyi, pugem. Habrá que hacer una bisagra arriba, para que vaya hacia allá al techo. Ah, vale, sí. Subimos. Haremos una L. Ahí, Sí, perdona. vale, Sí, no te había perfecto. entendido. Sí. Perfecto. Vale, guiño. Con el Marc descolapsáis el otro equipo, empezad a hacer los cortes de fuera. Vale. Empezad por la parte trasera. Vale, ¿De acuerdo? ¿Sí? ¿Alguna duda? No. Pistons? ¿Sí? Sí, jo i el Marc pistons, val? Vale. ¿Quieres hacer una simultánea? Vinga, Sí, trabajamos en simultáneo ahora. Prepara la sierra. vale, em sembla bé. Vale. María, perdona, necesitaré al Marc per descolapsar. Seguida ja ho sé. Vale, un minut. Esa ya vale. Vale, vamos muy bien. ¿No tenemos plástico para acabar? Ha traído una María. Marc, ¿tenim plàstic? Tiene una María. L'hem de tapar, eh? Tiene aquí el María. No el trobo perquè... No el trobo. Ja. Vale. És que tallarem vídeo de davant també. Esta tots bé, oi? Vale. De moment el poso pel darrere. De moment no cal que et tapis, ja taparem amb el vidre. Hauríem de descol·lectar muntant Sí. Sí. Per fer una víctima per darrere teu. Entro i en teoria tu i jo hem de fer això del doctor. Vols que es faci entrar al doctor? Vale, vaig entrant, Vale, yo tengo el montante ya descubierto ya. Estas dos de aquí, ¿verdad que las cortamos por abajo mejor? Sí, siempre. Vale. A ver si se puede. Tu entra si vols, o... Ah, vale, el Marc ja està lliure, vale. Pues mira. El Marc... No, el Marc és prioritari descol·lapsat. Tira tú. Se dejan algo.
Vale, ¿qué necesitas, Edgar? Voy a entrar per aquí. Señores, en este momento la prioridad es el Marc. Ara portaré una protecció. Vale, Marc? Quan tinguis el... Tu tens la prioritat ara. Has de descol·lapsar aquell munt. Ara portaré protecció i quan Té la protecció, Edgar? Té. Arrenca la màquina. Vale, Maria, anem a fer la maniobra de descol·lapsament, d'acord? Algun canvi? Vale. Necessito el Marc, si no, no podem avançar la maniobra. 40 segons. Vale, Maria? Vale, jo estic aquí identificat el tall aquí. Vale. Estiguem al cas del Marc ara. Marc, estic per tu, Protegir el tall i per tu. Es la putada del esquirol, toda la presión. Todo tranquilo y de golpe, todo tiene. Sí. Vale, entramos con tu talla. Eso no va bien, está petardeando. Dale un poco de gas. Un poco de gas. Ahí. ¿Va? Són verds. No, necessitem doble, necessitem doble. Interior, entra cizalla. Vale, Marc, el que puguis, Pantalla. Vale, preparas el corte. Pantalla. Venga. Vale, cizalla fora, pareu cizalla. Tot el cabal al pistó, és prioritari el pistó. Sierra, toca de la cizalla. Quin culo tens? Dale toda la presión al pistón. Vale. Vale, tens més velocitat ara, Marc. Vale, Maria, ho sento, ara ve el Marc, Vale? Vale, entrem, carrega el pistó. Vale, minut. Carrega el pistó. Vinga, endavant. Interior, entra serra. Hi ha una mica d'aigua al sostre, Entra serra. Vale. Al revés, Toni. Vale, diga, para. Ja s'ha parat. Vale, descol·lapsat. Què ha passat, Marc? Maria? Vale, està soldant. Mira. Diem que amb el descol·lapse del muntant veurem... Tens el bar disponible, Maria. Sí? Ok, collonut. ¿Todavía necesitas el hidráulico? No. Vale, hidráulica. Acordaros, ya que estáis aquí, no os vayáis sin hacerle la puntilla. Venga. Empezamos por la puntilla. Vale, estic lliure. Vale, Edgar. Res, una restabilització perquè hem mogut una mica el cotxe i després has d'intentar tapar el plàstic aquest per poder fer el vidre. Vale, muy bien ese corte. Pantallas. Corte. Vale, hem de ficar el plàstic per aquí. Maria, et cobreixo el plàstic per aquí. Vale, atención, corte. Ahora te pillas la serra y pase el tal. Vale, vale. Escuchamos la cosa.
fem una cosa. Heu de comptar. Tenim una cosa i abajo la teva, i també de davant. Atreveix per aquí darrere. Farem protegit tot el darrere prop. Tanyi l'horitzontal fins al volant i s'hi Entra eina hidráulica de nuevo. De acuerdo. Cuando acabéis este corte, la prioridad es el Edgar. Vale. Hacia abajo, no aquí. Último corte de cizalla. Entra un poco más. Necessitaré que algú protegeixi, Vale. Sí, sí, ara en quan acabi necessito que la prioritat és tu. Sí, que ja ho tinc esclar perquè podem entrar. Venga. Ah, queda nada. Queda lo de la parte de detrás. No, no, es que no lo corto, Feliz. Sácala. Vale, vamos a Nada, fuera, anulad esto. El Edgar, luego lo metemos con la sierra. Quita- Bueno, va, corta arriba. No, vale. No. Vigent sanitari? Vale, guarda la herramienta. Quan digueu, Digue'm, Marià. Comanament. Digue'm. Vale, important. Sí. Hem aconseguit desatrapar el peu esquerre, ¿vale? Ok, perfecte. Gracias. serra, fem vidre. Vale. Prepárate el sofra gordo para poder asegurar esto. Vale, meu. Llévate toda esta chatarra y empieza a preparar el sofra para subir esto. Llévate esto. ¿Dónde está? Junto chatarra allí en el cono. Vale, muy bien. Vale, endavant, Edgar, quan vulguis. No t'estàs, Endavant. Jo faig de pont. Vale, sí? Haurem de gestionar el d'això, Haurà de baixar això. Podem baixar això o no? Vale. ¿Puedes retirar el parabrisas, el parasol? Ho tiro. Tira. Edgar, para. Yo no veo. Està parat. No pots portar la protecció dins d'aquí, Vale. Aquí sabe. Vale, mínim guiny. Entra el mínim al... Falten 4 dins per entrar. Vinga. Vale, fuera máquina. Esta máquina, acabar de cortar ahí el perfil ese. Toma, ahí. Cierra. Què, ferra? Cierra ya, sí. Vale, María, ¿hay alguna novedad? Em puc moure? Sí, pots moure. Sí. Està estable, vale, Joan? Vale, sí. Cierra. Vale. Cierra. Aquí falta algo, No, está el David, Cal de vist protegint. Ah, vale. Vale, María, al centro. Vale, el Foster está preparado. Vale, paramos máquinas. Recogemos este cable. Anem a aixecar el sostre. Sí. Fa falta gestionar espai. No. Vale, vamos a mover lonas. David arriba. Toni atrás. Edgar delante. No, ya está preparado, ya está. Bueno, no sé si arribarà. Vigilem el cap. Farem un
muntes un lateral dos. ¿Cinturones? Que no t'hem d'aixecar-lo ja. ¿Hemos mirado cinturones? Moviments molt suaus. ¿Cinturones? Vale, el cap està molt a prop del sostre. Inclou, mira el cinturó. Crec que no hi és, No, no hi és, no hi és. No hi és. Oye, hay un poco de agua en el techo, atención. Ojo, ojo, Vale? Señores, a la de 3. 1, 2, 3. Molt bé, Marc. Molt bé. Ojo amb aquest plàstic, Sí, sí, és la meva mà, això, Vale, perfecte, Ivan. No em moguis el cap, no em moguis el cap. Vale. Vale, prioritario la cabeza del Sani. ¿Veis aquí el corte este? Vale, voy. Lonas aquí. Estan aquí, Toni. Maria, no et moguis massa que t'anem a protegir el cap. Vale. Venga, va. Protección abajo es prioritaria. Muy bien esa lona. Ahí. Mando, saco el cristal, ¿eh? Ok. ¿Dame otra lona? No, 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 una lona. Una lona. Dale, toma. Vale. Dale apoyo a él, que ahora necesitará sacar el cristal. Eso ha estado muy bien. Ya está, ya está. Vale, ya está, ya acaba la lluvia, ya está. Molt bé, Ivan. Vale, digan, María. Vale, confirmat, ja t'ho he dit. Pelvis i fractura de les costelles, vale? Ok, pelvis y costellas. Braç esquerra, no? No, banda esquerra, totes dues. Banda esquerra, vale. Vaig a treure el plàstic, M'hauria agradat poder treure si no. Trec el plàstic, cuidado que hi ha algun vídeo, Sí, senyor. Vale, María? Vale, fantàstic. Un moment aquí, un moment aquí, un moment aquí. Tot controlat. Ja ho agafo jo. Ya os habéis cargado la GoPro, cabrones. Molt bé, va, fantàstic, anem Ok. bé. Vale. Molt bé. Vale, María. Què farem? Última restabilització. Vale. Edgar, vale. Començo per allà, tu per allà. Vale. Comença a pensar on vols que es posin. Marc farà un canvi, vale? Sí, Feu-lo ja, que ja venen. sobre el Aquest seient es pot reclinar, no? Aquest no, aquell sí. Vale. El reposacàs no es treu, Iván, restabilizado. Vale, está todo restabilizado, vale, pues vamos a pasar a comandament sanitari. Ara os indicarà Vale, d'on. senyors, curta i llarga, vale? Curta per moure el seient i llarga per extracció. Begut. Curta. Pusta curta. Vale, Que n'havies vist un lletge. Vale, senyors, va. Important. Adéu. Pelvis, costelles, banda esquerra. Important aquesta mobilització, vale? Aquí. Banda esquerra, pelvis. Guai. Curta i llarga. Curta. No hi ha curta? No hi ha curta. Vale, llarga, vinga. Vale. Com el vols col·locar? Vale, senyors, ficarem llarga, mourem seient i extraurem, vale? Aquesta banda sacrificada tenim muntant. És justament la banda que tenim pelvis, vale? Pelvis i costelles. Vale. Haurem de, un cop la tinguem, haurem d'arrossegar-la. Hem de fer un bloc, és important, val? Vale. Va, Vale, preparem. vols agrupar pel·lis d'alguna manera o amb les mans curtes, Siguem de ficar-nos només a la... Pel·lis, jo faig pel·lis. No. Bueno, a veure. Toni pelvis. Jo pelvis. Tu, ja m'has picat. Man, jo no sé què té que fer. Sí. Vale, jo faré tronc. Vale. Jo faré espatlla, si voleu. Faré moure. Si puc. Jo, si voleu, puc moure seient, Sí, s'ha de moure. Ell pot moure, Moure jo puc seient. aguantar ombros. No tingues pelvis. Sí, però per jo ficat alguna. Vale, super. Vale. Com voleu, Ara som... Apunta a la taula. Senyors, no tenim curta, simularem la curta. Tirarem endavant i mourem seient, d'acord? Vale, 1, 2, 3, mou seient. Endavant. Vale, jo estic comprimint una mica la pelvis, eh? Ya lo veo, ya lo veo. Apunta. Pelvis d'esquerra. Vale, ojo, apunta, Ivan. Està al terra ja. Vale, pots anar baixant una mica? No, puja-la per recolzar. Senyors, a la 3 recolzem en fusta. Vale? 1, 2 i 3, recolzeu. Vale, Maria, el seient està a tope de Vale, rebut. Abaixa tot. Pots entrar més la fusta? No, estic... Ara ja A tocant. la 3 acompanyem la fusta i anem baixant-la, vale? Vale, 1, 2, 3, acompanyem la víctima. Puc enviar Marc? Vale.
Va bé, va bé. Si no podeu, si veieu que no funciona més, pareu, vale, stop. Vale, senyors, tot i que feia mal, haurem de baixar, eh? Sí? Sí, sí, sí. A la 3 seguim, bé. Espera, para. Fem canvi, eh? Vale. Vale, estem? Sí. Vale, a la 3 seguim baixant. Ojo amb aquesta pelvis, eh? Vinga, a la 3. 1, 2, 3, seguim baixant, anem. Fins a recolzar-la, baixa, no tenim més mà. Recolza-la, perfecte. Senyors, Vale. recol·loqueu. Vale, mira. Vale, vinga, Maria, tu proposes el inici de No. Ah, sí, Edgar. Treu aquesta pinxa. Això? Treu. Senyors, vale. Aguanta la fusta perquè estem recolzant. Sí, vale. jo la tinc. A la que tingueu aquest braç dret el vull a sobre del pit. Ara vols que mori? Sobre del pit. Aguanteu el braç. Sí? Sí. Tens ombros? Sí, jo tinc ombros. Pelvis? Jo estic lliure, però no tinc lloc. Vale, ja tindràs feina. Ja. Tenim pelvis, tenim cames? Marc, calma. A la de 3 pugem, eh? Tenim el problema de peus, eh? Ja. A la de 3 pugem, eh? Vale. Estem? Sí. 1, 2, 3, amunt. Els peus. Vale, s'enganxen, mireu-los. Vols que miri aquí, Marc? Estaven desenganxats, però tira. Peu esquerre està net. Peu dret està sota el pedal, jo m'encarrego. Vale. Oli cama. Vale, peu dret jo ara. Vale, a la 3, torneu a la posició. Vale, pelvis un altre cop. Marc, jo. Cames, Marc? A poder del mig. Vale? Sí? A la de 3 pugem. Aviso fins prou. 1, 2, 3, amunt. Vale, prou. Aguanteu que no baixin. Vale, aguanto. No, bueno, agafa exacte. Vale, a la de 3 pugem, eh? Has de pujar, eh? Quanta gent? A la de 3, estem? Sí. 1, 2, 3, amunt. Vale, aguanteu que no caigui. Vale, agafa així, ara d'ombros. Tornem a pujar una mica més. Aviseu-me. Quan vulguis, Maria. No. Bueno, espera'm el Marc. Vale, Vale, quan vulguis, Maria. 1, 2 i 3, amunt. Vale, estabilitzeu fusta. Estabilitzeu fusta, En amunt. canvi, jo tinc aquí... Fusta amunt. Fusta amunt. Aguanto jo i Marc, tu. agafes tu... Jo Perfecte. espatllo. Vale. Aguanto Espera, jo que i surti, tu, vale? Vale, Àngel, un moment, eh? Vale. No, la tinc aguantada, la fusta, jo. Tira tu. Ok. Vale. Tens? Vale, pots dir gat. Aneu. Estem? Sí. Vale, Ivan, perfecte, tu fusta, vale? Vale. Encima, el reborde i la cinta. Sí. A la de 3 sortim. Estem més Estamos? Cabut. Sí. Oxigen. Sortim a la taula? Sí. Controlat pel Marc. Senyor, sortim amb fusta, eh? Vale. A la 3. 1, 2, 3, fora. Una mica més. Va, recolzeu i cap a fora. Hem d'aixecar. 1, 2, 3, amunt. Vale, pareu. Uy. Ya, esta no ha sido buena. Esta no ha sido buena. Esta no ha sido buena. Pareu. No, a la de l'Edgar. Que Aquí l'Edgar... t'entren, eh? Sí, ara. Ai. Vale, senyors, a la de 3 mirem de recolzar fins als peus. 1, 2, 3, fora. Vale, Vale, puja de cap. Vale. Vale, un moment que baixo. Vale, vale, ja està, on vulguis. Oxigen. Vale. Vale, a la 3, fora. 1, 2, 3, fora, cap a mi, dreta. A la meva dreta. Vale. Dreta. Nos lo hemos pasado. Ah, vale, coño, que sí. Com dreta? 1, 2, 3, avall. Vale. Hòstia, encara és just, eh? 22 minutos. Jo no. Vale, ahora faré 40. Bueno, casi no. 10 minutos más. Víctima d'entrada inconscient. No le vendrá 10 minutos. Claro. Via aire permeable. 43 menys el temps que hem tingut allà, doncs... No m'ha molt, eh? No hi havia... ¿Cómo se ha visto? Bien. Ahora, vamos. Hi havia ojos cristal. Sí, no sé